observem els mapes previstos per a demà dimecres, dia 6 de novembre. I ahí està la mostra de que l'avís groc el tenim en diverses zones de la Comunitat Valenciana. En aquest cas, com diuen, estan més afiançades al nord de València i a zones del litoral nord-est de la província de València. Òscar, dis-ho bé. Anem a veure el nostre repàs. De matí anem a tindre sol en zones de Morella, sol núvols amb alguns ruixats en zones de Castelló i de l'interior, també València, interior de València, zones de Xàtiva, i en la zona d'Alacant anem a tindre sol i núvols amb alguns ruixats en la zona del sud. Ara passarem a parlar de xifres. Per la vesprada, la situació més o menys és la mateixa, si bé el sol sembla que pega un bot i d'estar de matí en la zona del nord se'n va a la zona del sud. Anem a tindre sol, núvols i ruixats pràcticament per tot el mapa valencià, a excepció de la zona sud d'Alacant, que, com he dit, brillarà el nostre amic Lorenzo. Abans de parlar de les temperatures, anem a veure quins seran les xifres d'acumulats que s'espera per a demà dimecres. I van a ser xifres ridícules, pràcticament ridícules, però això no lleva que puga haver alguna zona en la que la precipitació o acumular diversos litres més, tal com es preveu de cara a dimecres i dijous, que la EMET, com diguem, per tercera vegada, ha activat aquest avís groc. Fem el repàs. Morella s'espera un acumulat de 0,8 litres per metre quadrat, 0,7 en el cas de Castelló, 2 litres i mig en el cas de zones de Sogorb, 1,3 en les zones de Requena, València 0,4, Xàtiva 1,6 litres per metre quadrat, Dénia 1,2 i a la resta de la província d'Alacant apenes aplegarà a 0,3. És a dir, xifres completament ridícules en comparació amb allò que hem tingut.